Hola, bona tarda. Moltes gràcies als mitjans de comunicació per vindre. Bé, el motiu de la convocatòria d'avui és clarificar contundentment la meva incorporació com a treballadora del CRIS. Primer que res, vull puntualitzar que, en primer lloc, aquest lloc de treball ja existia, no s'ha creat cap lloc nou de treball. En segon lloc, jo em vaig presentar a un concurs d'oposició un any abans de formar part de cap partit polític i de ser regidora. En tercer lloc, s'ha actuat conforme han dit els tècnics de l'Ajuntament. La bossa no estava caducada, ja que es prorroga automàticament com a procediment habitual dins de recursos humans de l'Ajuntament. En quin lloc, els informes dels tècnics fan referència al tipus de contracte i al lloc de treball per ser de caràcter temporal. En cap moment, el motiu d'aquests informes fan referència a la persona que ocuparà aquest lloc de treball. I per últim, però no més important, no ha hagut cap tracte de favor a ningú, com s'insinua des de certes formacions polítiques. I ara m'agradaria entrar en detall a cada punt. Com he dit, en primer lloc, aquest lloc de treball ja existia. Jo, com a regidora, no he iniciat cap procediment per a la contractació d'un nou lloc de treball. La situació ve donada per una baixa de l'educador social a finals de setembre. En premura comunica al Departament de Recursos Humans que deixa el seu lloc de treball. Este fet inicia el procediment per a cobrir aquest lloc de treball que abans ocupava una altra persona. Aquest esdeveniment no ve propiciat per mi, sinó per circumstàncies externes a la meva possibilitat d'acció, que quede clar que en cap moment s'ha creat un nou lloc de treball per a mi. En segon lloc, jo em vaig presentar un concurs d'oposició un any abans de formar part de cap partit polític i de ser regidora. Jo em vaig presentar un procés selectiu a l'any 2018, una oferta pública d'ocupació a la que podia presentar-se qualsevol ciutadà en els estudis corresponents. En aquells moments ni era regidora ni era cap membre de cap partit polític. Jo soc regidora des de maig del 2019 i el procés selectiu va ser el 2018, reitero, un any abans de ser jo regidora. En el 2018 es va crear una bossa d'educadors socials, de la qual jo, conjuntament amb altres professionals, amb altres educadors socials del sector, formem part des d'aquell moment. Reitero, per si no queda clar, em vaig presentar un procés d'oferta pública de treball, un concurs d'oposició, en igualtat de condicions que qualsevol altra persona que es pogués presentar. Un any abans de tindre res a veure en cap partit polític ni de ser regidora en l'Ajuntament de Vinaròs. De fet, en aquells moments, el 2018, ja vaig estar cobrint una substitució al mateix Ajuntament gràcies a la creació d'aquesta bossa, que, com ja he dit, soc a la bossa perquè me vaig presentar un concurs d'oposició el 2018, un any abans de ser regidora. En tercer lloc, s'ha actuat conforme sempre han dit els tècnics de l'Ajuntament. Com he explicat, vista la baixa d'un lloc de treball de manera voluntària d'un educador social i el buit que això creava en l'atenció a les persones usuàries del CRIS, des del Departament i amb informe corresponent del CAP de Política Social amb el meu vistiplau, s'informa únicament que és necessari cobrir eixa baixa i substituir-la de manera urgent per a donar continuïtat en aquest servei de qualitat d'atenció a les persones usuàries. Un informe que es trasllada al Departament de Recursos Humans per a que prengui les mesures pertinents per a cobrir aquest lloc de treball, sigui qui sigui la persona que el cobrirà i sigui qui sigui el procediment per a cobrir-lo. El Departament de Recursos Humans és qui coneix tot aquest procediment i la situació de les bosses de treball. I com a tal, aquest procediment no correspon a les meves competències ni coneixements com a regidora de l'àrea de Política Social i Joventut. És en aquell moment quan des del Departament de Recursos Humans se'n comunica la possibilitat de cobrir aquest lloc de treball, ja que la segona en la bossa era jo. Recordo que és una bossa a la que formo part des de 2018, quan vaig accedir per concurs d'oposició, un any abans de ser regidora. També em diuen que el meu càrrec de regidora és incompatible en aquesta tasca d'educadora social a l'Ajuntament de Vinaròs. Tenint en compte aquesta incompatibilitat, valoro molt seriosament si continuo amb la tasca de regidora o reemprendre novament
la meva professió d'educadora social. Ho valoro amb els companys de partit, ho valoro amb la família i prenc la decisió de continuar la meva vocació i la meva professió, que és educació social, i per tant deixar el càrrec de regidora, ja que existia aquesta incompatibilitat. En quart lloc, vull recalcar que la bossa no estava caducada, ja que es prorroga automàticament com a procediment habitual dins de recursos humans de l'Ajuntament. I passo a llegir literalment les bases de la convocatòria. El període de vigència d'aquesta bossa de treball serà de 2 anys, comptats a partir del dia següent del decret de la constitució de la bossa. Si al final de tal període no s'haguera constituït una nova bossa que substituïsca l'anterior, la vigència d'aquesta es prorrogarà amb caràcter automàtic sense necessitat de cap acte exprés fins que quede constituïda una nova bossa. És la política comú del Departament de Recursos Humans de l'Ajuntament de Vinaròs, assumpte que, com ja he dit, no és responsabilitat meva com a regidora de Política Social. Per tant, veiem com en un assumpte més la veritat està sent transversada i no es compta com s'ha de comptar, per tant, amb malentesos intencionats. En quin lloc els informes dels tècnics fan referència al tipus de contracte i al lloc de treball per ser de caràcter temporal? Com he dit, en cap moment el motiu d'aquests informes fa referència a la persona que ocuparà el lloc. Respecte als informes de què els parla, són informes que parlen, com ja he dit, de la temporalitat de l'ocupació d'aquest lloc de treball. Res tenen que veure en el fet de que sigui jo la persona que van a contractar. Si hi hagués hagut una altra persona en aquesta situació que ocupés aquest lloc de treball, els informes continuarien sent els mateixos. I per últim, però no menys important, vull tornar a recalcar que no ha hagut cap tracte de favor cap a ningú, com s'insinua des de certes formacions polítiques. Aquest procediment ha estat sempre baix les consignes dels tècnics de l'Ajuntament de Vinaròs, dels quals no hi ha cap dubte de la seva professionalitat i de la seva imparcialitat. En cap moment ha hagut la intenció, per part meua ni per part de cap tècnic de l'Ajuntament de Vinaròs, d'establir algun tracte de favor cap a mi com a regidora, i és el que vull que avui quede clar. El procediment d'ocupar aquest lloc de treball ha sigut el procediment habitual, com s'ha fet en altres ocasions. Era un lloc de treball que ja existia i que la persona ho va deixar. I per això avui surto davant de l'opinió pública perquè quede ben clar que tot el que han dit són interpretacions malintencionades que una vegada més fan el joc més brut de la política. Moltes gràcies. La veritat que no és senzill escoltar tot el que s'està dient de mi, tot i que en cap moment he fet res del que s'està dient o el que s'està comentant, ja que, com ja he explicat, aquest lloc de treball ja estava creat. Jo he entrat perquè ja me vaig presentar a una bossa i tot el procediment ha seguit les regles que sempre segueixen tots els procediments per a cobrir aquest tipus de llocs de treball. No està sent gens fàcil, la veritat, però bueno, sí que en aquests moments, ja que m'heu fet la pregunta, vull agrair al partit, a totes les persones que m'estan recolzant, que són moltes i que saben que, bueno, que el que s'està contant no és la veritat. Gràcies.